Levantamos a tu lado para un día ser la boda, ser la boda, ser la boda que esté en medio. Mariona, Mariona, tú este día, si caes, si caes, si caes, que tu día casarà. Les cosetes has deixat, si t'he arribat allà, començar a remenar-la amb intenció de ser estrenar. Però, no li cabia, no li cabia. Més que apretada no podia temporar-la. No li cabia, no li cabia. El Jair l'apretava entre les cames separades. Mariona! No li cabia. Hauria de provar-me el vibrador de sa mare. No li cabia, no li cabia. La noia que era verge anava a missa per diumenge. La bona meva, ja no puc més. Acaba el seu mà, ens hem equivocat. El comet hagués dit ser. No li cabia, no li cabia. Per més que apretava, no. Aquí directe, no. Amb un jamón del 2014, festival amb un jamón del 2014. No li cabia. No li cabia. Per més que apretava no podia temporar-la.